Doncs la Nàdia la vaig descobrir l'any 2017 o 2018 a un Sant Jordi, que el meu pare em va regalar el llibre de la Nàdia Morat perquè em començava a interessar pel tema de les dones, el feminisme, conèixer una mica més les dones que havien estat, que eren grans oblidades de la història, que no eren conscients de que estàvem, i el meu pare va decidir regalar-me el llibre i va ser llegir-me'l i donar-me en compte de que realment era una dona que s'havia de tenir en compte, que s'havia de conèixer la seva història i investigar-la a fons, perquè tenia moltes coses a dir i moltes coses que al final jo m'acabaria sentint identificada amb ella, que crec que és el més bonic de descobrir-la. Doncs haig de dir que és la primera vegada que faig un shooting, així que és tot bastant nou. Ja ho he dit, ha sigut arribar, m'he tallat el cabell, que és una cosa que a mi sempre em preocupa molt, així que és un pas endavant per mi, no m'agrada fer-me fotos, m'he fet fotos, així que ha sigut entre acabar una mica el projecte i fer un tancament i superar una mica, no les meves pors, però les meves així angúnies i nerviosismes que sempre em causen aquestes coses, doncs per fer un pas endavant i superar-ho, així que molt bé. El projecte se m'ha fet curt, i abans ho comentava amb algú, que realment són molts mesos, però al final sembla que hagin sigut dos, entre l'acompanyament, que tens bastant temps per fer les coses, que pots anar fent-ho a poc, investigant, se m'ha passat superràpid, no em crec que avui sigui com el tancament, de ja has acabat, ja ho has fet tot. Ha sigut molt guai perquè sempre he sentit que tenia una persona al costat, encara que no pogués comunicar-me amb ella cada dia, sempre estava allà, si necessitia alguna cosa, doncs sempre estava allà per ajudar-me, per donar-me algun consell, que crec que és molt important en un projecte d'aquesta grandària. El repartiria sense cap dubte, crec que al final és un projecte molt maco en si, però és més maco el fet de quan treu els seus fruits i pots veure que el teu projecte ajuda a altres projectes que també s'assimilen molt al final als valors socials que tenen. I crec que és un projecte que hauria de conèixer més gent i és una experiència que recomanaria a tothom. M'emporto no només la història de la Nàdia, sinó la història de 12 dones que han ajudat a que nosaltres estiguem on estem ara.